hem arribat aquí i volíem anar al pàrquing del Coco del Jordi, però ara ens hem trobat aquesta vall aquí i haurem d'avançar la valla i començar l'excursió des d'aquí. Això són com unes coses, són com unes valls que hi ha moltes. Podeu vindre i ho podeu veure. Aquí som al Coco del Jordi. Aquí és on havíem d'haver començat la ruta, però com que hi caben pocs cotxes, doncs està allà la ruta de més avall. I ara farem el Coco! I com que això és el Coco del Jordi, i jo soc el Jordi, Ting! Coco! Ja us ho he dit! Adéu! Una parada tècnica, perquè tot i les prediccions del temps, què ens està passant, Natàlia? I ens hem tret les jaquetes perquè estem morts de calor. En canvi, tu t'has tret la jaqueta com jo. I la mama també s'ha hem parat a fer una parada tècnica perquè la mama està pixant i jo menjant. Hem fet una parada tècnica. cireretes d'Arboix. I com és O que són cireretes així? de pastor. Perquè són així. I llavors te diu que hi ha el marfull, la bitxol, el galzeran i l'alzina o carnisser. I aquesta.
ara i han begut aigua i doncs, se'n recordeu abans que he menjat una galeta, doncs ara com se m'acaba l'energia en menjo una altra. Hem parat aquí perquè la foradada està una mica lluny, llavors hem parat aquí per esmorzar i com arribem ara dinarem, perquè portem vull dir, ara l'orinarem, sinó que esmorzem aquí i com arribem a baix dinarem, perquè el dinar el tenim al cotxe. Mira, això d'aquí baix és Tortosa. I el Caro. Som a la Serra de Montsià. I la Natàlia i el Guifré estan pujant aquí. Ja som a la foradada. Però el forat
peus de la foradada hi ha aquestes vistes espectaculars del delta, amb els camps inundats, la tancada. Això és la planta del margalló. Em pensava que només n'hi havia per allà al Garraf i resulta que aquí també n'hi ha. Ara jo. Hem arribat a la font del Burgar. I ens ho passarem molt bé i veurem aigua. Això és una tartera i aquí s'hi ha d'anar amb molt de cuidar-ho perquè si caus per aquest precipici pots caure i fer-te mal. Millor passar per llocs que estiguin més cap aquí. Si passes per allà pots caure i si passes per aquí millor perquè no cauràs. Estem arribant al Coco, on tenim el cotxe aparcat, després de la gran caminada que hem fotut. Ara mengem un caldo calentonet i un entrepà d'allò amb formatge. Però primer de tot